Bon dia, bona tarda, bona nit. Ha passat l'estiu, un estiu supercinematogràfic i retornem per iniciar la 5a temporada, el 5è any repartint i recomanant cinema i sèries a tort i a dret. Família, senyors, com esteu? Doncs, a veure, estem perfectament, hem tingut 2 mesos de vacances, això es nota, i amb unes energies renovades, amb moltes ganes, hem vist moltíssimes pel·lícules, comentarem algunes, i els tres tornem a tope. Doncs sí, a veure, una temporada més, moltes ganes a més d'explicar-vos coses noves, de veure quins nous projectes i quines noves coses ens succeeixen al davant i molt contents també per com han evolucionat les xarxes aquests últims dies, no, senyor Sandrowski? Estic especialment content. De fet, aprofito perquè sé que també tenim nous i noves seguidors i oients, ¿vale? M'agradaria dir que jo sóc en Sandrowski i que sou en Cthulhu i el senyor Pardal, que hi ha gent que no ens coneix encara o no ens coneix prou. Evidentment, i que tenim un programa a les ràdios locals també del Maresme i que, a veure si us subscriviu al nostre canal de podcast a iVox, YouTube, Spotify. Exacte. I això, que les xarxes, l'Instagram, sobretot l'Instagram i el TikTok ara estan bullint, se'ns està animant la gent, cada vegada tenim més amics i amigues que ens estan seguint, això ens fa feliços, evidentment. I ja ho sabeu, recordem, pels nous i les noves oients, cada 15 dies ens podeu escoltar i veure pel YouTube també, com deia el senyor Pardal, a diferents mitjans, i en 2 formats de programa. El programa normal, que diguéssim que és el que fem ara, el d'avui, el d'aquest primer programa de temporada, que diguéssim que és el programa de Bojos pel Cine, on recomanem pel·lis i sèries de plataforma i o de cartellera. I després tenim un altre programa que és d'aquí 15 dies, que és el Melocotonasso. I què fem al Melocotonasso? Doncs un dels 3 Bojos pel Cine us portarà una pel·li de la història del cinema per analitzar-la, per destripar-la, per debatir-la, per gaudir-la. D'aquestes, evidentment, amb tots els spoilers. Sempre la diem abans perquè la sapigueu i us la pugueu repassar i així, doncs, quan veieu el Melocotonasso, el disfrutareu molt més. El dia del Melocotonasso, a més, tenim els filmets de la Holly, que sabeu que és la Holly Mary, que és col·laboradora i amiga del programa, qui porta també una pel·lícula de la que ens fa 5 cèntims en l'especial, en el seu apartat, que és els filmets de la Holly. Així que no us perdeu Bojos pel Cine, versió Meloco i versió recomanacions, que és el que teniu avui. Així que, senyors, Cthulhu, Pardal, jo crec que podem començar ja apretant el gallet i començar a parlar de les pel·lícules, sobretot un especial una miqueta d'estiu, de tot el que hem vist aquest estiu, recomanacions. Sí, correcte. Vosaltres sou més de blockbusters, així molt coneguts. Jo he vist poquetes, però podem comentar les que vulgueu. I comencem per la que us vingui més de gust. Home, si voleu, comencem per una de les grans de l'estiu, no?, que va ser Superman. Molta polèmica per un costat i per un altre. Hi ha hagut molta gent que li ha agradat molt, però també ha tingut molta crítica. I la veritat és que a mi m'ha semblat una pel·lícula molt ben feta i que et dona el que promet. No busca res més enllà d'oferir-te entreteniment i sense donar una gran, no sé, una vuelta de tuerca molt gran al personatge. Jo crec que el que fa és agafar el personatge del còmic i ens el plasma molt bé a la pantalla. A més, amb l'aparició del gos i, no sé, a mi m'ha agradat molt. Jo m'ho vaig passar molt bé, vaig gaudir molt. Jo, Cthulhu, estic molt d'acord amb el que dius, crec que compartim molt. Això sí, et dic una cosa, si em diuen, t'ha agradat? Sí, m'ha agradat. Em costa recomanar-la? També em costa recomanar-la. Jo entenc que hi hagi molta gent que no li entri. Vull dir, ens han donat A veure, per una part, ens han donat un Superman autèntic, humà, imperfecte, vulnerable. És un Superman que pilla molt. És diferent dels últims. En una pel·li si plena de llum, de blanc. Estàvem acostumats a les últimes de Zack Snyder, que precisament era foscor. A mi els cops que va rebent durant la pel·lícula, a mi em feien mal, a mi em sabia greu. Jo pilla massa, això sí que ho tinc a dir. I penso això, el del gos ha sigut per mi molt encertat, però també crec que ha sigut molt atrevit. El tema d'un gos volador per allà al mig, que sí que ja sortia en antics còmics, però, bueno, jo entenc que hi hagi qui això li faci mal, i dir, hòstia, esto què és? I, de fet, ja ho saps, hi ha molta gent enfadada, hi ha molta gent indignadíssima que diuen de les pitjors pel·lícules, etc. No ho comparteixo, però et dic això, sí que puc entendre que no acabi d'entrar. I he de dir que jo la vaig estar madurant 1 i 2 dies, O sigui, jo vaig sortir dient, hòstia, sí, però hòstia. I van passar 2 dies i vaig anar pujant-li la nota. Per això entenc que hi hagi qui no faci aquesta anàlisi reflectiu de dies i surti d'allà dient què passa. El Nicholas Hoult em va agradar molt, crec que és un dolent antagònic
que mola molt, perquè que dolent que és, com s'ho passa de bé, veient com l'altre pateix, i algun detall, com que hi hagi un kaiju tipus Godzilla per allà al mig, hi ha cosetes que crec que el James Gunn ha posat la seva empremteta allà, no? Molt més Marvel que DC, no? Diríem i tot, no sé com dir-ho. Però és que ara vaig aprofitant la pel·lícula aquesta, anem a una també de les grans polèmiques que hi està havent ara amb totes les pel·lícules de superherois. Portem molt de temps amb una sèrie de pel·lícules que han funcionat molt, Vengadores, Capitans Amèriques, etc., que totes compartien pràcticament una mateixa manera de fer. Tot era molt igual, ¿vale? I que no dic que no estigués bé, però això, jo crec que la gent s'ha cansat una miqueta dels superherois, ¿vale? També. Llavors, intentar donar-li això, el que he dit abans, un canvi, un gir i dir, va, anem a fer un còmic, anem a fer que una cosa una mica diferent. Tampoc és que sigui, ara no us espereu ara, tampoc algo super diferent, no? No trobareu un Superman reflexiu allà al sofà de casa llegint el diari ni llegint un llibre, eh? No estic parlant però és diferent, però sí. Però és diferent, però alhora les escenes, tot el que és l'acció està molt ben feta, jo crec. Home, és que si ja no està ben feta l'acció, perquè a veure, aquesta és una pel·li blockbuster i la gent el que vol veure en una sala gran de cinema són efectes especials, és així, espectacle. I suposo que aquesta pel·li ofereix. Jo personalment no l'he vist perquè no m'interessa, jo soc més de... No és que sigui un fan del Zack Snyder, però el Batman, vull dir Superman, una miqueta més fosc. Està bé que li donen un gir, no? Això ho accepto i està bé perquè renova, no, l'univers amb aquesta nova productora de DC, no?, que ha portat el James Gunn al capdavant i canvia una mica l'estil, no? Però és que a mi, com dius, jo ja estic cansat de superherois i aquest estil, jo veient el tràiler, no m'interessava. I mira que he vist la resta de pel·lícules. I perdona, Sandrowski, que anaves a dir alguna cosa. No, que dic això, que ha sortit de que només sigui els efectes i l'acció, que és el que podien tenir moltes d'aquestes pel·lis, i que ja avorria, ja cansa, ja és monòton, no? A mi em passa John Wick, a mi em poses mitja horeta. Jo després de mitja hora John Wick ja estic, ja ho he vist tot, ja està, és el mateix. Doncs aquest Superman, precisament, crec que ja no és aquest el mateix. I jo dic que totes aquestes que dius, no, per Capitán Amèrica, no sé què, si no n'he vist cap d'aquestes, si no me les miro, no me les he mirat mai. A mi els superherois no m'han agradat mai. És ara que m'estic mirant alguna coseta perquè volem parlar-ne, no? Però precisament Superman, sí, aposto per aquesta. I aposto per la que ve, que és la de la Supergirl, que surt al final. que pinta un personatge bastant interessant. Spoileraco guapo que has de fotre, eh? Però... No. Bueno, sí. Ja se sap tot. Jo crec que se sap, no? I tampoc és que surti la Supergirl i que la pròxima pel·li és de la Supergirl. Jo crec que ja se sap. No sé si funcionarà, eh? Van fer també una Supergirl fa molts anys, la vaig anar a veure al cinema de nen. Jo no tinc els meus dubtes. Però bueno, volen fer l'univers, com sempre, anant aportant personatges i creixent. Jo ja estic fora d'aquesta lliga. Li ha funcionat bé en taquilla aquesta? Si els ha funcionat bé en taquilla, ho faran. Ha passat de 600 milions, està bé, clar, està bé. Això està bé. Canviem de pel·li o volíeu aportar? Sí. No, jo era com per parlar de la gran polèmica del blockbuster de l'estiu. S'ha de parlar perquè ha tingut èxit. Què us sembla? Canviem una miqueta a Fórmula 1, la de F1, la pel·lícula del Brad Pitt. A mi és una pel·li que m'ha agradat, sabia el que anava a veure, és una producció del Bruckheimer i totes les seves pel·lícules tenen el seu segell, però és un tipus de cinema estèticament perfecte, bonic, no? Amb uns colors molt vius, amb una música del Hans Zimmer molt noventera, de sintetitzadors. Joseph Kosinski, de la que va fer del Top Gun, té el seu estil en Fórmula 1, no? I és una història que hem vist moltes vegades, però que és molt entretinguda. A mi em va divertir molt. Crec que com a experiència cinematogràfica també mola molt el cine. El Joseph Kosinski, després de Top Gun Maverick, ens segueix demostrant que té un gran pols per l'acció i que on ens regalava acrobàcies aèries ara ens dona adelantaments i pinyes a tot llet, una de les pel·lis més espectaculars de l'any, si no la que més, per veure com dic al cine, i gaudir d'aquesta adrenalina pura, no? I que sí, que el que deies, que el guió ja l'hem vist 1000 vegades, és un Driven de l'Stallone, però amb un Brad Pitt fenomenal, no? Sí. Amb una, per això que dic, bona direcció. Driven, que recordem que era del Renny Harlin, no? Sí, amb l'Stallone. Les aventures de Ford Fairlane o Pesadilla en Helm Street 4, no? Doncs per mi és un sí. Per mi és un sí sense cap mena de dubte. Per mi és un sí a veure al cinema, a veure com està feta, a veure l'acció, a veure les carreres allà és espectacular, veure-ho amb la pantalla gegant i tot això, però tot el de més, per mi, en aquest cas, s'ha quedat justet. Quan dic tot el de més, no només em refereixo al guió, em refereixo als personatges en si, tampoc aporten res,
fora de inclús la història d'amor, és que no m'interessa per res. La història d'amor. Sí, la història d'amor. No m'interessa el per guió res. és el més, el que dic jo. El guió Tot el més és palla, però crec que s'ha de veure al cinema per això, per l'espectacularitat de sobretot les carreres, que són molt espectaculars. I veiem un Brad Pitt per mi molt normal, sense que almenys no fa escarafalls ni d'això, passa per allà com qui d'això. I l'altre, per mi el company ja el trobo més fluixet, el que seria el protagonista, que faria de Hamilton, entre cometes. El jove. Sí, a mi no m'ha entusiasmat, però bueno, són visions, evidentment. Sí, tampoc s'ha parlat i a mi crec que està molt ben aconseguida la relació amb el Javier Bardem, que eren antics, eren competidors, no?, quan eren més joves. Crec que els seus diàlegs, les seves pulles estan molt ben aconseguides, és divertida, dinàmica la seva relació, i tot i que és un personatge secundari, el Javier Bardem li treu... I surt molt guapo, no sé, jo crec que s'ha posat en forma amb el vestuari que porta, no? Surt bastant elegant aquí el Javier Bardem i ho fa, com sempre, ho fa molt bé. I també, crec que també és interessant, si podem dir alguna coseta més, és el personatge del Brad Pitt, com sempre, en general, té un trauma anterior, no? És un tio que és un tipus dur, molt masculí, no?, amb el carisma d'aquests personatges que es feien fa anys aquestes pel·lícules. Cau bé, perquè és com és el Brad Pitt, crec jo, és que és un bon tio, però també parla d'una mica, no?, de la competició, no només és guanyar, no?, sinó disfrutar, no?, gaudir de la seva passió, no?, recuperar la seva passió, no?, i això es veu també a la pel·lícula, el seu viatge des d'un passat molt fosc a arribar més que a guanyar, que és l'objectiu potser de totes les pel·lis al final d'una pel·li competitiva, però és divertir-se, no? I això també està ben aconseguit, i també hi ha molts cameos de gent d'aquest món, i no sé si és realista. Jo crec que és molt pel·liculera el tema de les curses, les carreres, perquè fan moltes coses una mica rares. Sí, però la gent que hi entén, evidentment amb l'exageració de la pel·li per buscar l'espectacularitat, però la gent que hi entén es veu que sí, que està bastant ben posat, una mica les estratègies exagerant-les. Clar. Fent coses que diuen, això no es podria. Vale, però, bueno, no es podria. Es podria? Sí. Et penalitzarien. Exacte. T'enviarien una carteta guapa, no? Jo, més que disfrutar, jo crec que és un jonqui, en Brad Pitt. L'adrenalina. El Brad Pitt és un jonqui d'això, o sigui, és igual el que és un jonqui. Sí, també, sí. A mi m'ha faltat una mica més, també això que dius, la historieta d'amor i tal, no sé, la Kerry Condon, que és una noia que ens agrada, que la vam tenir amb el Mazempena d'Inisherin, no? Aquesta irlandesa que ho fa també, que al final sembla que és una mica impostat tot plegat, no? Surt una miqueta i poca cosa més, no? Aquella història d'amor que sembla que l'has de colar perquè l'has de colar, no? La veus des del primer moment, no? Previsible totalment, des del primer moment que es miren ja. Sí. Però, bueno, és el món com deia, del Bruckheimer, que li agrada una estructura de guió clàssica, no? Està molt treballada, és de manual, i hi ha una història d'amor allà que també pel públic anteriorment, ara ja ha canviat el femení, no? Com posar una història que agradi, no? Però, bueno, tampoc molesta, però com deia, és previsible la relació amb el jove, no? De confrontació i després d'acceptació. Hi ha un muntatge... La banda sonora a mi no em va agradar, tot i que és un gran èxit de vendes de la música, dic de cançons, de grups, molt de hip-hop i tal. La vaig trobar bastant vulgar. Hi ha una escena també que és quan estan entrenant, amb molt videoclipera, que a mi no em va acabar de fer el pes. Però en general està molt ben rodada, van rodar amb cotxes de veritat, no? I és espectacular. Sí. Escolta'm, fem un salt, vinga, va. Passem per Jurassic Park? Sí, passeu, perquè jo passo totalment. Cadascú fot-li canya. Amb el ganivet a les dents, no? Passem o què? Home, primer, pregunto, com s'han prestat a fer això? Alguns dels actors que surten, és que no ho acabo d'entendre. Jo em passen aquell guió, me'l llegeixo i me'n vaig. I és el David Coeb, Ja ho sé. Algú que també me l'ha criticat molt, jo crec que ja busques això expressament. Jo crec que al final el David Coeb ja sap fer guions més bons, no? Jo crec que és al final fer és molt facilorro tot, molt exagerat, els set pieces molt bèsties que volen, les 4 escenes guapes en plan Indiana Jones, en plan Alien i en plan Tiburon, estan molt guapes, és veritat, i ja està. Sí, però és que
no sé si et va passar, però a mi és que hi ha un moment que perds l'atenció com a espectador. O sigui, ja t'és igual el que passi. És com... Sí, és que no m'interessa. Independentment de que estigui forçat, de què diguis. La família aquella, justament, amb el llac, perquè hem de ficar una família, com a la U, vale? Que hi ha alguna escena... nen, no? Sí, els nens... Sí, tot és que és igual, vale? És buscar allò. Després que ells van, per si no ho sabeu i no és un spoiler d'això gaire important, diguéssim, ells van a la illa perquè volen treure mostres d'uns espècimens, vale? per vendre-les després amb una multinacional d'aquestes farmacèutica per calés. Vale? Aquesta és la premissa. Però és que després, encara que ho vagin aconseguint o que vagin traient, és com secundari, no sé. Sí, mira, ja tenim una mostra més, saps? Però és que t'és igual, no sé si m'explico. És que se me'n fot, saps el que m'estàs explicant? Arriba un moment que estàs allà i dient, va, quan s'acabarà això? Perquè no... Sí. Aquest és el que li critico més. Si almenys em mantens amb tensió o escenes de tensió amb els dinosaures, tampoc n'hi ha. O si n'hi ha, està molt poc aconseguides. Sí, però t'has d'esperar 1 hora i 45 per arribar a una escena una mica... Sí. I l'Scarlett que fa de guerrera, no? De militar o de... No fa malament, no? Sí, no? No fa malament. El que li toca fer. Va. Sí. Jo crec que la sensació és que està allà per lo que has dit tu. Vale, em toca fer això, vinga, va, doncs ho faig, però que no m'he implicat en aquest projecte ni m'implico. No, és la sensació que dona, clar. Sí, doncs vinga, és una estrella de guanyar diners i després fer les seves produccions. Ha dirigit una pel·lícula, per exemple, té l'òpera prima d'una història més íntima, o sigui que és la trajectòria habitual també. Bueno, jo el que diria és que si heu vist les altres i sobretot si heu vist la primera és l'antiga, la de Spielberg, aquella sensació que ens va transmetre aquell primer moment que tothom té gravat a la ment de quan estan amb el tot terreny i es giren que veuen passar el primer dinosaure, això no s'ha aconseguit mai més, vale? Per molt que intentin fer coses i per molt que la tècnica millori. Les sensacions d'aquella primera no les tornarem a veure mai més. Llavors, o ho fem una miqueta bé o no cal que seguim explotant aquesta franquícia. D'acord. Sí, després el de sempre, 846 milions de dòlars. La quarta pel·lícula més vista aquest any. Vale? Bueno, que a vegades ens podem queixar el que ens queixem, podem ser tribuneros i anar a plorar a casa la iaia, però la quarta pel·lícula que ha fet més diners aquest any, el que vol dir que probablement hi haurà una altra. Clar que sí, la gent hi va. És així, i la veurem, segur. A veure, jo crec que... I a més la veurem. Ara, aquest és el meu catullo. Ara fotré una mica de... La gent s'enfadarà, alguna persona s'enfadarà, però vaig llegir que al final el cinema que tenim també és el que ens mereixem, no? I és el públic. I si el públic vol això, és el nivell del públic també, vull dir, saps? Estem patint remakes, coses espectaculars, perquè la gent es queda a casa a veure sèries o altres coses i ens ofereixen això i és el que veiem. Espectacle que és com si el posés al microones, no? Mengem això. Sí, tal qual. Però bueno, ja et dic, jo em reitero el que he dit. Aquesta, si voleu, us la podeu saltar. A veure si la següent els hi surt més bé i ens ho passem més bé tots. I a mi, ja et dic, a mi em va decepcionar molt. Passem, si vols, a una altra si vols alguna més petitona d'aquestes de cinema que t'hauràs escapat al mal de veure alguna coseta. Jo he vist moltes. Mira, volia parlar d'una pel·li que arribarà al setembre al Filmin directament, però van fer passis al Fenòmena, el millor cinema d'Europa, no? Que han dit, un premi que va rebre. I a veure, és l'última pel·li del Cronenberg. Per mi Cronenberg és un dels meus directors favorits, és un home gran, no? I crec que és un mite vivent. Llavors, aquesta profanació de Shrouds, com seria en català? Doncs, digues. Els sudaris, no? Els sudaris, exacte. Aquí l'han titulat diferent per donar-li un títol una miqueta més comercial, no? És el seu estil. Però ens trobem una pel·lícula, amb la que vaig veure, és una pel·lícula molt parlada, amb un pressupost limitat, com les seves últimes pel·lícules, que no té un gran pressupost, i és una pel·lícula no només íntima, sinó no hi ha una violència explícita, és romàntica en el seu punt de vista, no? Un punt de vista més de Cronenberg, que evidentment no espereu Pretty Woman, i tota la base de la pel·lícula neix de la pèrdua de la seva dona de fa uns anys
i la tristesa, no? que va acompanyar aquesta pèrdua durant la seva companya de vida, no? Del Cronenberg. Si li va ocórrer aquesta idea, no? d'un home que crea un cementiri amb unes pantalles de vídeo on poden veure la descomposició del cadàver, no? Llavors, ell, com diu, és com un cementiri que és com cinematogràfic, no? I és la postvida, no? Que veiem el que passa després de la mort. Com Cronenberg és ateu, per ell el cos és la realitat. I quan ja no tens la persona viva, doncs et quedes amb les seves restes, no? I tenim un Vincent Cassel que fa del mateix Cronenberg, que està... Ostres, no sabia que era Vincent Cassel. Sí, està molt canviat també. Oh! Cap a Filmin que vaig, m'estàs que entra Filmin, Sí, entra Filmin, val la pena. És una pel·lícula, com deia, una mica plana, és a dir, no és espectacular, però també té humor. Em va agradar perquè té un humor... Negre. Sí, un humor negre, però també que et rius. Hi ha un erotisme també, surt Diane Kruger, que a mi m'encanta. Oi, que guapa que és, que guapa és. I és bona en sèrio, també, m'agrada. Sí, em podeu dir masclista i els seus pits són gloriosos, perquè és meravellós, ja veureu. Fa un doble paper de dues germanes i com deia, Cronenberg, sense entrar en spoilers, hi ha fantasmes, hi ha una trama una mica també, un thriller una mica conspiranoic, el Guy Pearce fa d'informàtic allà, que Hòstia, també no sabia el repartiment, ara me'l miraré. Guy Pearce, Diane Kruger, Vincent Cassel. Sí. Hòstia, que fort. Són els tres Ha passat molt desapercebut aquesta pel·lícula, per dalt. Sí, ell ho deia, el Cronenberg diu, és que potser la gent ja no vol cinema, Cronenberg. És el que parlava abans, ja la gent ja no... Han canviat els temps i ja no es valora tant, no? I jo crec que aquests autors són sagrats i s'han de valorar en la justa mida. Crec que és una pel·lícula més de la seva darrera etapa, no? Crímenes del futuro, que era un projecte anterior. Crímenes del futuro era un projecte que tenia dels anys 90 i crec que necessitava un pressupost més gran, no? Però igualment és molt interessant. I ja dic, Digues. No, perdona, bueno, només un punt aquí místic, que al final s'acaba sempre ell rodejant d'actors molt bons, vale? De gent que jo crec que aquí que creuen aquest projecte i l'acompanyen a l'hora de treballar, i això es nota, crec, almenys a les seves pel·lícules. Perquè, com tu deies, Crímenes del futuro, saps que tenia el Mortensen, l'Elia Seydoux, per exemple, aquest amb el Vincent Cassel, que per mi tot arreu sempre està bé, o sigui, no li he vist un paper que diguis no, i la Diane Kruger igual, vull dir que no, això jo crec que ho té, o sigui, jo crec que ell dintre del món del cinema és un tòtem i és un personatge, un director reconegut i que li diu alguna cosa i de seguida té gent a la porta per actuar per ell, per treballar amb ell i tal. O sigui, que això crec que és important també. És molt important. I veient la pel·lícula, dos detallets, és com roda, no? És molt net la seva com roda i roda amb les seves lents quan roda és com si estiguessis allà, no? Et mostra molt bé l'espai, no és un muntatge artificial, sinó que respira molt bé. I també per dir un petit detall que a vegades em treuen de la pel·lícula, hi ha un moment que el Vincent Cassel està veient, hi ha temes d'informàtica i de virus i de tot això, no? També està molt influenciada amb la tecnologia actual amb el tema de la mort, no? És una fusió molt interessant. Sempre fa molt també això Cronenberg, però aquesta part és interessant. Llavors hi ha un moment que està veient aquí Vincent Cassel una pantalla, hi ha un avatar que surt, i vaig notar que, saps quan roden que està veient un personatge una pel·lícula, una tele, i no hi ha res al pantalla i després ho afegeixen? Doncs em va donar la sensació perquè està el Vincent Cassel com mirant cap als costats i em va treure una mica la pel·lícula perquè vaig dir, no, això, no estava veient aquesta imatge i no acaba d'estar polit. Però bueno, com dic, és una pel·lícula que té moltes lectures, s'ha de mirar amb paciència i com sempre és interessant. El 19 de setembre d'aquest any, el 2025, a Filmin. A Filmin, perfecte. Escolta'm, 28 anys després, que sembla que cau molt lluny. Sí, és veritat. Va ser principi d'estiu, la vam veure els tres junts, vam fer una presentació xulíssima, em va encantar, igual que la que vam fer Missió Impossible, els tres disfrutant. En Catulo ens vas fer unes samarretes especials de Bojos pel Cine commemorant la trilogia, que és una flipada samarreta, que t'ho torno a agrair aquí a les xarxes. I jo crec que és una pel·lícula supervalenta, el Danny Boyle, amb el Garland escrivint. Què voleu que us digui?
obrim una nova trilogia, en alguns aspectes, evidentment, molt boja, sobretot un final que no es pot dir, perquè encara que us ho imagineu, no sabreu mai quin final loco us trobareu. És un espectacle. és molt bèstia. I a sobre amb significat que després heu de buscar per què i qui són els personatges, perquè a sobre hi ha història real de la cultura negra anglesa, britànica. Els últims minuts, això, surrealistes, per dir-ho suau, que Sony no volia de cap manera, però que entre en Danny Boyle i Alex Garland es van posar forts i no s'ha canviat al final. Mireu-lo, sisplau. Em costa parlar d'aquesta pel·li sense fer spoilers, també us ho dic, però m'agraden molt els nous personatges, el nou dolent, aquest macho alfa, que té aquest pèndol que li penja de la cintura, que fa por de veure. Els rabiosos que són zombis, però com si ho fossin els que s'arrastren, aquests que semblen els del Damien Rugna, no? de quan acecha la maldat, aquells bitxados raros que van per terra. Sí. Ostres, que la pel·li que va ser que va guanyar Sitges el 2023. I també valoro molt el punt d'humor, no? Molt digne, molt digne. Jo crec que per mi està molt bé. No sé què en penseu, què dieu de 28 anys després. Sí, home, és una pel·li que li han donat una nova... Potser l'inici de la nova trilogia anava a ser una cosa més típica, no? Parlar amb el món de l'anterior trilogia, les dues pel·lícules anteriors, volia dir. I van canviar, van pensar en el Brexit també, no? Amb l'aïllament, no? De la illa ara ja d'Anglaterra, tornar a un primitivisme i porta una història també de pare a fill, amb un Ralph Fiennes que fa un paper bastant interessant i que Hòstia, el doctor Kegler, que xungo que es diu. I molt dinàmica. Jo crec que té un inici molt potent, un final per mi molt divertit també, i amb un personatge que espero que desenvolupin properament, que és el Jimmy, que està molt bé. Que teòricament crec que són ja passen a ser quasi els protes, aquests finals. I recordem que la directora, que ja està rodada la pel·lícula, que ja està preparada, que no sé quan entra, però deu entrar d'aquí molt poc, és la directora, és la Nia da Costa, que va fer l'última de Candyman el 2021, justeta, un remake d'aquests justets. Però bueno, que li donarem la segona i tal, la tornarem a veure, veurem aquesta segona part d'aquesta nova trilogia. Tinc moltes ganes. Cthulhu, tu bé també, no? Sí. No, a veure, ja vaig sortir força content. El que passa és que vaig sortir més content que quan hi penses, m'agrada, em segueix agradant, però la veig, no sé, com una mica indie, ¿vale? Que no es vol dir que sigui dolent, però per començar una trilogia no la veig un blockbuster per agradar a tothom, sinó cada cop em dona més sensació, saps, d'una petita pel·lícula gran. No sé si m'explico perquè és difícil d'explicar-me del que vull dir, però potser sí que m'enteneu vosaltres. Sí. A molta gent no li ha agradat, també. I ha rebut moltes crítiques també ha rebut aquesta pel·lícula. Dient que és una merda. Jo tinc amics cabrejadíssims dient que s'ho han copiat tot, que dic, home, és que... Home, té algunes coses d'altres pel·lis, això sí, està clar, no? Però està bé. Però jo, ara que aquest estiu he aprofitat també per llegir llibres d'història del cinema i repassar, i al final l'història del cinema, tothom s'ha copiat de quasi tothom. Sí, evidentment que hi ha qui ha anat inventant, però al final l'Scorsese va agafar d'en Hitchcock. En l'Spielberg, podem parlar de Tiburón, va agafar de Hitchcock. En no sé qui va agafar de no sé qui, d'en Truffaut, d'en Godard. Aquí tothom ha anat agafant de tothom. I després hi ha qui ha aportat més i qui ha aportat menys. Però és que per mi no és ni criticable que algú pugui agafar els seus referents, imitar, a vegades millorar, a vegades empitjorar, però per què no modular, no? Hòstia, per mi cap problema, al revés. Vaig disfrutar-ho moltíssim. No, jo segueixo dient que m'ho vaig passar molt bé i que crec que està molt bé. Ara, si tu has vist Alex Garland i no t'agrada Alex Garland, no t'agradarà, també t'ho dic. Alex Garland és particular, no ens enganyem. I tant. Doncs ja està. La segona ara mateix està perquè s'estreni el 16 de gener de l'any que ve. Perfecte, ja hi serem. Ara mateix. Però no, ja saps que aquestes coses a vegades de dates, a vegades canvien, ja saps com van les productores i distribuïdores i tal. Cthulhu, a veure si fem presentació una altra vegada, no? Ja que l'hem fet, no? Seria guai, ja que hem fet la primera. Ideal. Sí, seguim. Perfecte. Escolta'm, em deixeu dir alguna de Quatre Fantásticos? L'heu vist? Cthulhu, tu l'has vist o no? No l'he pogut veure encara. Passo. M'ha fet com a manxa. Doncs mira, per les crítiques que parlava abans dels superherois, que no, al final a veure si acabaré sent de superherois.
La millor de les que s'han fet de Quatre Fantàsticos, vaig provar de veure alguna d'aquestes, les antigues, i ho sento, però no. Em va semblar molt més pel·lícula del que fins ara potser ha fet Marvel. L'estètica m'entusiasma, també ho he de dir. M'ha semblat una molt bona proposta, amb un humor més sutil, uns bons personatges. Potser una part de desenvolupament a meitat de la pel·li sí que baixa el ritme, es fa una miqueta més pesadet, no dic que no. I igual el desenllaç va massa ràpid, no? Sembla que massa simple, que la manera com finalitza la lluita amb en Galactus, hòstia. I el Mr. Terrific, poder jo, que és el Pedro Pascal, volia que se'l veiés més com s'allargava, no? Si poso aquí 4 crítiques ràpides. Però crec que fa la feina, no està pas malament. Ja dic, lo de l'estètica aquesta retrofuturista, que se n'ha parlat tant, és xulíssima, de veritat que vaig estar molt a gust veient-la, ja veuràs. Jo crec que a tu el que t'agradarà. No sé. No, sí, segurament. M'ho passaré bé quan la vegi. Però has obert un meló que és important, va, de 2 coses, vale, que has obert. Aquí has obert 2 melons. Un meló, perquè ara tot volem que s'assembli, tingui estètica dels anys 80 i està triomfant tot això. No sé per què, s'està buscant això, majoritàriament en moltes pel·lícules. I després, vale, hi ha més actors. Pedro Pascal, no cal que ho facis tot. No cal. N'hi ha més actors que ell. No sé si esteu d'acord amb mi, però és que ho fa tot. Sembla com les èpoques d'abans, no? Que els estudis tenien en nòmina alguns actors que sempre els fotien, no? No et dona aquesta sensació? Sí, no, vaig llegir un article sobre aquest tema. Pedro Pascal, el que passa és que avui en dia, com ja no promocionen noves estrelles, el tema de l'streaming fa que ja no hi hagi un univers d'estrelles, no? Perquè hi ha massa contingut, no? Llavors agafen la gent que és un valor segur. Aquest, el Pedro Pascal, l'estan sobreexplotant, pot arribar a cansar. És a dir, ara una pel·li que comentareu també és la de Weapons. Ell anava a ser el protagonista de Weapons, però per un tema d'agenda, de tants projectes, no va poder fer la pel·li i el va substituir el Josh Brolin. No és el paper protagonista, també t'ho dic. Però bueno, sí, té un paper important. Però sortia, no? Surt. Sí, surt i surt força. Però crec que és encertat haver ficat el Josh Brolin. Saltem, no sé si el Sandrowski volia dir alguna més de Quatre Fantàsticos, si no, saltem a aquesta, si voleu. Saltem. Per on te mous? Tira-li. Weapons és una pel·li que Weapons estava dient jo és una pel·li, ja comento aquí que no, jo no l'he vist, té per mi una pinta de ser una pel·li d'aquestes artificials que té una gran explosió mediàtica i que és un bluff. Ja em direu, a mi és un tipus de cinema que no sé, no li veig el A veure, a nivell estètic i a nivell funcional, a nivell estructural, a nivell tot això, no sé si has vist Barbarian i si has vist... Sí, Barbarian, per això dic. I Black Phone? El tràiler només. Vale. Ja sé de què va. Es mou per aquí. Vale? A nivell visual, a nivell estructural, a nivell de com et mostres les coses, es mou per aquí. Jo crec que una cosa amb la que han encertat molt Weapons és amb la manera de presentar-te les coses, les diferents visions. Weapons no està explicada cronològicament, sinó que ja ho hem vist moltes vegades, però que crec que aquí, si escau, i ho fa molt bé, que t'explica la història des de les visions dels diferents personatges. Veiem la visió de la professora, veiem la visió d'un nen, veiem la visió d'un pare, veiem la visió XXX, fins a la resolució. I això, el que a mi m'ha arribat és que la gent jove, adolescent, que l'ha anat a veure, que potser no és tan avasada a veure pel·lícules amb aquest format, l'ha sorprès i li ha agradat. Clar. Després, és una pel·lícula rara i que li has de fer... A mi em va agradar molt, però li has de fer moltes concessions, perquè si et comences a preguntar coses, dius... jo estic segur que si tu la veus diràs, ostres, això no... Per mi aquí podria haver sortit per aquest costat, podria haver sortit per aquest altre, li he de donar masses llicències. Però crec que és semblant al que passava amb Barbarian, que també li havies de donar aquestes llicències. No sé si la recordeu o no. Sí, Barbarian, sí. Hi ha el canvi aquell. Sí. Hi ha un canvi, també. Juga amb això, amb l'espectacularitat, no? Comença d'una manera, que el vaig trobar molt interessant a Barbarian, després ja tornem, ja va uns monstres i tal. Per mi també va ser una pel·li que estava bé, però no li vaig trobar tampoc el que diguessin que fos una gran pel·li. No? Mira, jo si em deixeu dir Weapons, per mi és una pel·li lúdico-festiva. Simple. No és un terror puridor, ni molt menys. ¿Vale? En la línia de Barbarian, com molt bé deia el Cthulhu.
Vale? I ara deixeu-me barrejar una mica amb Devuélvemela, i si voleu després ja acabem parlant de Devuélvemela. Sí, no, devuélvemela mateix, ara mateix, voleu. Vale, doncs jo diria de les dues, deixa'm fer una mica d'amics. Dic, una de les notícies de l'estiu, per mi, és que juntament amb 28 anys després hem tingut pel·lis de terror que estan molt bé. Weapons no és tant terror, però té coses. Devuélvemela és terror que m'encanta. I el tanto, Dangerous Animals, que no us l'he comentat. Però l'has vist al final o no? No. Vale? Però pinta molt bé, no dic res. Sí, a mi m'agraden les de taurons i aquesta li donen un canvi amb un assassí en sèrie també, que pot ser interessant. Que sí? Per això t'ho dic, és la tapada, Llavors, volia dir això, no? Que Devuélvemela, essent terror, patiment, claustrofòbia en estat pur, tot i tenir pocs personatges i poques localitzacions, que això no vol dir res, perquè té molt bones actuacions i et fa passar-ho fatal, no? Dèiem que és una mica conte de Hansel i Gretel, la bruixa dolenta, que és la Sally Hawkins, la Elisa Espósito, la noia muda de la forma de l'agua, que fa un paperàs. I què més? I Weapons, en canvi, dic això, també es pot llegir en clau de conte, no? Com te l'expliquen i tal. Una cosa que passó de verdad, sembla que comenci com els Coen, quasi, no? Un conte sinistre, ben executat, dic, on també hi tenim una bruixa dolenta, els dos tenen això, però és molt diferent. En aquest cas no és ni molt menys de terror, és el que et dic, és molt thriller. Una bruixa dolenta que sembla en Nicolas Cage a Long Legs. Tal qual, mira, ho volia dir-ho. Torna a ser muchachada Nui, estic totalment d'acord. I de fet... Weapons, a diferència de l'altre que estàs comentant, Weapons té moments de comèdia. Totalment. Té un moment Benny Hill. Al tros final la gent perdia. Benny Hill, com corren, no? Sí. Però hi ha moments d'aquests que ja te'ls prens així, que jo entenc el Raül. Probablement no és que et treguin, és que ja no entraràs a la pel·lícula, Raül, directament. Tu segurament ni hi entraràs, perquè veuràs alguna cosa que diràs, a veure, vale que sempre la policia en el cinema la fem estúpida, però tant? Saps què vull dir? I el problema que hi ha quan fas terror i poses humor. L'humor amb el terror pot lligar, però quan no lliga gens, perquè si jo vull passar por i em fas riure ja no em fas por. Em fas riure o em fas por. I això és un problema, clar. Si vols fer por i fas riure, malament anem. I això ha fet que sigui d'aquestes que o l'estimes o l'odies. Els que hi han entrat i s'ho han passat bé, s'ho han passat pipa, i els que no han dit, però això, qui m'està venent una pel·li de terror? Si això és una pantomima. A mi m'ha agradat molt, Vull dir, a mi m'ha agradat molt, m'ho vaig passar molt bé, però tinc clar el que he vist. Disfrutona total. Lúdico festiva, com deia abans. I en canvi... Devuélvemela... Sí, digues tu. Bueno, Devuélvemela jo la vaig començar a veure i no vaig arribar a la mitja hora. És una pel·lícula molt ben feta, però em va passar igual que amb la de Háblame, no? Que també sou fans. Són pel·lícules que jo entenc que són gent jove, amb talent, no? A nivell de posada en escena, són germans, però és que són pel·lis que jo ja he vist. És que per mi no és cap revolució, és que la gent està flipant amb aquestes pel·lícules que són molt previsibles, perquè ja s'han vist abans, li donen un canvi. El meu germà és fan d'aquests directors, però ja Devuélveme la mitja hora, ja veia el que passava i el que anava a passar, per això dic, hòstia, què m'esteu explicant? Ja perdo l'interès. Sí, però tenen una... No sé si és el fet de la joventut o el que sigui, però per mi, a l'hora de filmar i, sobretot, a l'hora d'executar algunes escenes, sí que li donen aquest punt diferent que, inclús encara que estiguis avasat a veure aquest tipus de pel·lícula i que saps com acabarà, gires el cap o et dona una angoixa, però una cosa que... Saps allò de no vull mirar però vull mirar? Sí. No sé com aconsegueixen això. I hi ha una escena que... no sé si vas arribar a veure-la, però hi ha una escena... No la vaig arribar, per si no me'n recordaria, ja m'han dit alguna cosa. Sí, hi ha una escena Ganivet que... Però hi ha l'escena Ganivet que és brutal. És brutal, aquella escena. Estàs tu... És que se'm posa la pell de gallina només perquè en aquell moment estàs com, joder, saps? No sé, i això ho aconsegueixen. A mi, jo segueixo dient, a mi em va agradar, m'agraden molt, a mi em va agradar més, o em va sorprendre potser més l'anterior, la Talk to Me, i jo si alguna cosa els hi critico en aquesta és la resolució. Per mi la resolució... O sigui, fan una resolució molt normal que dius, vale, està bé, podria ser, és creïble, és una resolució... No és una resolució fantàstica ni una resolució així d'entes paranormals ni de coses rares,
però no me l'acabo de creure que ella, la bruixa, diguéssim, acceptés aquesta resolució com l'accepta. Per mi, és el que em va passar amb el final. Vale. A mi no em va fallar. Ja ho vaig veure quasi un parell de vegades. A mi no em va fallar al final. I de fet... No ho vull dir perquè és spoiler. No diguis perquè si no, clar. Sí. Escolta'm, jo deixeu-me dir una coseta. Vaig fer un sacrilegi, que l'havia de fer, algun dia s'ha de fer, i el vaig voler fer. Em van empenyar a fer-lo i vaig entrar en una sala de cinema. Em vaig comprar unes crispetes, vaig agafar una Pepsi-Cola i em vaig fotre a veure Padre no hay más que uno 5. Això és un secret, mare. Era la teva primera. La meva primera. A mi m'ha tocat anar a veure. Jo n'he vist 2 al cine, vull dir. Mira, i fins a la 5ª i al final m'han fotut allà dintre. Escolta'm, però esto què és? Ens estem extinguint. Ara això és el que deia el Raül. Tenemos lo que nos merecemos. O sigui, per favor. Mira, jo crec que al minut 12, i crec que exagero, ja dormia jo. I vaig entrar amb la il·lusió, i us ho juro, i amb les ganes de fer un petit experiment social, de ser com un voyeur que en lloc de mirar la pel·li mira la gent. I jo anava mirant a la fila i volia veure això com la gent reia, els gags, com s'ho prenien. Veia que hi ha molts nens i nenes que s'imaginen la família. Això els entenc. Els crios s'imaginen la família, veuen l'adolescent i els fa riure tot allò. Això ho entenc. Però tot el que té 2 dits de front i té més de 18 anys, hòsties, em costa entendre com allò fa riure. Ho sento, I ho sento, però per mi és un cinema, és un humor molt blanc, que sí, Caspa, no? que potser va molt bé perquè és aquell fàcil sense pensar i vaig a veure com qui va veure la sèrie d'Aida, per dir-ho. No dic que no. Però se'm fa molt difícil, ho sento. Ho he intentat, m'hi he ficat i no he pogut. No, és que no ho entenc. Llavors, com que no ho entenc, no puc. És un cinema que ja se'm fa molt lluny del cinema que jo entenc com a cinema perquè no entenc ni com a pel·lícula. Entenc un conjunt de gags mal posats allà i vinga, ja està. Riem una mica i ja s'ha acabat la pel·li, no? Per sort crec que ja acaba. Crec que és l'última de la saga i ara està per això, està fent que jo li tinc ganes, la Torrente Presidente, que està rodant la pel·li. A veure. Pues mira, si vols, seguint això amb tema infantil, si vols, vaig anar a veure Elliot. Se'n van treure les ganes amb tots els canvis aquests que van fotre, que sí? Bueno, Pixar va cap avall, directament. Fan massa pel·lis. Però és una creació original, també. Però és una creació original, no és un remake, ni un reboot, ni una seqüela. Però no, és un rotllo. No, inclús fent amb nens i tal, i tampoc. Sí, vale, van veure, però no crec que han de canviar alguna cosa, no van bé per aquí. Sabeu que el guió, ell era homosexual, surt del mar, bueno, se'n va donant i tal, tot això es va amagar, es va tapar, ell era no surt res d'això. Es va reduir tot el que es va poder, el director va marxar, no sé, quan que no es va quedar la postproducció, ja no es va quedar, no sé si va acabar la pel·lícula, que és el director de Cogo, perquè estava indignat, perquè ell també és gay i ell també és latino, i parlava d'això i sortia el tema, i clar, a la que li treus una part tan important, suposo, de la història que volien explicar, doncs jo entenc que queda una pel·lícula sense sentit, no? Deus una pel·lícula que dius, bueno, doncs és que igual la gràcia era allò també, bueno, potser sí, no? La pel·lícula ja l'has vist 300.000 vegades i és una altra vegada la mateixa pel·lícula que ja has vist explicada amb un altre protagonista, però potser amb tot això que van treure potser tenia un sentit diferent tota aquesta part i de l'altra manera és un nen que vol anar a l'espai i la relació que té amb un alienígen. Com més Lilo i Stitch, a veure si m'entens, que ja l'hem vist moltes vegades aquesta pel·lícula. Sí. I a més vols ser moralista, ja ho saps que al final moltes d'aquestes volen donar-te una lliçó de vida. Si em treus el que em vols explicar i m'ho fas artificialment, la lliçó que també em vols donar, què vols que et digui? No, tampoc m'interessa. Per dalt, alguna coseta Atlàntida, tenies la de la tristesa, no? Sí, comentaré breument algunes pel·lis així europees, una mica cinema diferent. La de Bonjour Tristesse, que és de l'Atlàntida Film Festival de Mallorca, de l'estiu, que van tenir l'amiga la Cati Mut, que ens va fer unes entrevistes allà molt interessants, i era la inauguració, no? La pel·li inaugural. La podeu veure ara a Filmin i la veritat és que m'ha sorprès esperar una pel·lícula més típica, no? Aquesta que diuen feminista, temps moderns i tal, i és una òpera prima que està molt ben aconseguida, al meu parer. Era una novel·lista que li van oferir aquesta pel·lícula. Bonjour Tristesse és una novel·la de la Françoise Sagan,
que va publicar als anys 50, era molt jove i va ser molt polèmica, no? És un diari, no?, d'una nena adolescent amb la relació del seu pare, que és un tio molt atractiu, que té una nova nòvia i apareix una relació anterior d'una amiga que fa trontollar aquest món, no?, de l'adolescent. I ens trobem en una pel·lícula que, a diferència de la que va fer l'Otto Preminger, que jo no he vist, ho reconec, que també està filmint, que era un melodrama, el David Niven, no?, més clàssic, aquí fa una història contemporània i visualment és espectacular. Ens trobem una pel·lícula d'estiu, sabeu el que és estiu, no? La calma, un paisatge preciós del sud de França i el detall, sobretot el detall. Té una direcció artística molt bona, que va agafar la directora de les pel·lis d'un director francès que li agradava molt, no? I es nota molt el detall dels objectes, la dissenyadora de vestuari és molt bona també, i la veritat és que fa uns vestuaris que són molt icònics, no? És gent rica, això també és agradable de veure, no?, aquest tipus de cinema visualment. I és un drama íntim amb un triangle de protagonistes. Hi ha 4, 3 dones i el pare, i tenim un repartiment que està prou bé. La noia adolescent ve del cinema indi americà, tenim el Claes Bang, que a mi és un actor que m'encanta des del que el vaig descobrir a la pel·lícula de Square, del Robert Oslund, crec que es diu, no? La de l'art. Ruben Oslund. Ruben Oslund de Square, un pel·lículon. Això és. Doncs allà el vas descobrir i ara a moltes pel·lícules. Va sortir també la de l'Hombre del Norte, de l'Eggers, que feia de viking així dolent. I és un actor molt potent, amb una molt bona presència. I la Chloé Sevigny aquí surt també i fa un paper, ho fa per mi espectacular, no? Fa una dona, una dissenyadora de moda i molt continguda, amb una mirada, amb una elegància, no? Ja dic que és una volia dir el director artístic era la directora artística del director Olivier Assayas, que és un director francès que ja coneixeu. Doncs ja dic, és una pel·li que sí que és llarga, però que el llibre és com un diari de l'adolescent i aquí no hi ha una veu en off. És un cinema molt visual, és a dir, és una pel·li una miqueta llarga, però la veritat és que val la pena, us la recomano. No he vist res ni sé res de la pel·lícula, però pel que has explicat, no sé, m'ha vingut al cap una mica que saltant molt les distàncies, bellesa robada, una cosa així. Sí. Podríem dir que és una mica així també. Sí. Hi ha un descobriment, no?, de la sexualitat, la gelosia, també hi ha la mort allà, no hi ha malaltia, però hi ha la mort, no? Doncs, escolta'm, deixeu parlar o Catulo, tens alguna coseta que vulguis entrar? Mira, si seguim, perquè no tot, penseu que només parlo de blockbusters i de cinema, si seguim l'estela del Pardal, Muy lejos, no sé si l'heu vist. La tinc a veure, la del Mario Casas, molt lluny, del director de l'OM. Molt lluny, sí. La tu vaig l'has veure vist. al Maldà. Filmin. Sí, està filmint i en Raül la va veure al Maldà. Bueno, jo no sé, tu, Raül, a mi em vaig llegir molt, no?, la millor interpretació del Mario Casas i no sé, em va fer com a gràcia i dic, va, vaig a mirar-la. I la veritat és que un començament molt potent, per mi, un començament que dius no sé on te'n vol portar, després sí que per mi perd una mica l'interès quan vas descobrint ja de què va el tema, perquè també és un tema que hem vist altres vegades, però ben portat fins al final amb una mica de, no?, com si fos una mica una obra de teatre o molt basat tot més que amb lo visual aquí, més amb els diàlegs i tal, però no sé, molt correcte, molt ben amb la feina de postproducció, saps? De dir, ben tallada per mi, ben portada a terme, m'explica el que vol, no s'allarga més del que s'ha d'allargar. I les relacions aquestes, no?, que sense dir les coses ja sé el que em vols dir o ja intueixo el que m'estàs dient entre els personatges. Aquesta química també em va semblar trobar-la i veure-la i em va agradar, en el fons em va agradar. Independentment d'això que diuen, si és el millor paper del Mario Casas o no. Jo amb Mario Casas... No mataràs, del David Victori. Clar, quin espectacle. Sí, jo penso el mateix que tu. És una pel·lícula sobre un estudi d'un personatge, el Mario Casas, no?, i que no és evident, no? Saps que està patint, que té un conflicte d'identitat gran, i l'expatriat, no?, arribar per un partit de futbol d'un canvi de ciutat, de món, d'un tio molt masculí, allà als Països Baixos, a un indret que és bastant lleig, o sigui, perquè és amb el clima, vull dir, no?, i totalment amb un idioma totalment diferent, que ell no coneix, no? I no vol tornar. I aquest canvi, aquesta ruptura,
és un viatge que és interessant i estan molt ben les etapes, no?, que va fent la seva feina, les seves relacions, com es vol integrar i et poses a la pell d'un immigrant. Jo veient el Mario Casas em vaig trobar com, hòstia, si jo fes el mateix, aquesta desconfiança de la gent envers tu, no?, el no tenir, per dir-ho, papers o un contracte, viure al límit, no?, com un immigrant il·legal, que es veu amb la relació amb un amic, doncs està molt ben aconseguida. I és veritat que jo la vaig trobar una miqueta llarga, perquè el seu viatge jo crec que hagués pogut fer-se reduir-se. Una síntesi hagués estat crec que hagués estat més complet, no? Però bé, i jo el vaig veure molt natural, tot i que, parlant d'aquests detalls que em treu una mica la pel·lícula, el Mario Casas surt molt catxes i no li vaig trobar aquest punt d'aquesta gent, no?, tan musculosa, que aquests actors surten massa músculs i després no fan esport, no? I no, em treuen de la pel·lícula. Perquè són gent que estan al gimnàs migdia. O sigui, juga a futbol, ell, sí, allà al carrer. Bueno, clar, Sí. És supporter, no? És supporter d'un equip, no? De l'Espanyol, sí, pot dir. Sí, de l'Espanyol, sí. És un desplaçament d'aquests. Al començament, els primers 5 minuts és això, és un desplaçament de l'Espanyol. Ara no me'n recordo quin camp era. Era Holanda, no? Era Sí. Amsterdam? No és Amsterdam. On van a jugar no és Amsterdam. No és Amsterdam. No? Però vaja, Marc, a tu t'agradarà. Jo crec que t'agradarà, és el teu estil de cinema. Està molt bé el David Verdaguer fent un paper secundari molt divertit, parlant en català. Hi ha un sopar que te'n recordaràs. Està molt bé. Està molt bé. Està molt bé. Com aprèn l'idioma, les classes d'idiomes també. Surt un cameo, al final és un cameo de la Nausicaa Bonin, que no vaig entendre molt bé el sentit de per què surt. El del teatre, no? Sí, però és que no es desenvolupa res el seu paper, no sé. No sé si van tallar alguna cosa, però bueno, és una pel·lícula d'aquestes, crec que és el Gerard Homs, la seva òpera prima, i això, càmera en mà, no?, com el dia a dia d'una persona, no?, que això està bé. El Gerard Homs és més conegut per ser coaching d'actors. O sigui, fa molta feina amb actors. Sí. Això es nota. Mario Casas ha treballat molt, diria que No mataràs està per allà darrere. D'acord. I ara vaig a dirigir, no? I és especialista precisament en tractar amb els actors. Sí. Molt bé. Escolteu, jo crec que toca dir algú d'alguna sèrie també, no? Jo en tenia un parell per dir. Sí. Una és una docusèrie, un true crime d'aquests, que la vaig recomanar, vam fer un vídeo recomanant-la, que és d'Estrella del Rock Asesino, el caso Cantat. És un cas que a França va commocionar, va ser molt conegut. Aquí jo no el coneixia, no tenia ni idea. La mida ja m'agrada, perquè són 3 episodis, i sabeu que 3 episodis, pim-pam, te'ls menges amb un plis. Cas real, mida justa, dic això, interessant, molt ben exposat, explicat, la reflexió que et genera sobre el poder dels mitjans, de les persones famoses, o la impotència del sistema quan es troba limitat per culpa d'ell mateix. Allò de quan voldríem acusar algú no sé quant de temps i no es pot, i si no hi ha proves, què passa? Doncs al final són les garanties que tenim, no? I això, com a cas real, ja dic que no va transcendir gaire, està molt bé. El teniu a Netflix i de veritat que val la pena. I després, pels qui els agrada el Juego del Calamar i aquest tipus de sèries, que jo la primera sí, després ja no, i n'hi ha una que es diu Death's Game, que és el Juego de la Muerte, que està a Prime, que és una sèrie també coreana, que, com us dic, fa pensar en el Juego del Calamar. Per mi és millor aquesta i no tan coneguda. I això, un home que es vol suïcidar, no aconsegueix morir del tot, 3 punts suspensius, barreja de gèneres, thriller, terror, acció molt ben feta, molt a la coreana, drama que fa plorar, que hi ha moments que dius, em cau la llàgrima, tio, que m'està fotent aquest director. Wow. I de veritat que està molt bé. I després hi ha una altra, que no la volia dir, que la dic, que és Indomable, que li podríem dir Infumable, sí? Canviar-li d'Indomable a Infumable, de l'Eric Bana. Em vas comentar, tu, Raül, ens vam interessar una mica per la sèrie, no? Jo vaig anar al Yosemite el 2008, al Parc Nacional d'allà, de Califòrnia, em va agradar molt, i per això li vaig trobar l'interès, no? Però no l'he vist. Sé que ha tingut molt d'èxit. És més, continuarà una segona temporada en un altre espai. Sí. Jo entenc que hagi tingut èxit. Les imatges, com dius, són molt maques. Juraria, si no m'equivoco, que no està gravat a Yosemite, tot i que fan veure que és Yosemite. D'acord. Sembla que és tot Canadà. Això és el que vaig llegir. I, bueno, això comença bastant bé, Una mort en el parc de Yellowstone, uns rurals, que són els Rangers, que han d'investigar. Hòstia, que guai, no? Pot haver, a més, és un lloc molt especial, amb unes regles una mica diferents, com si fos una zona franca, però amb un parc natural, no?
Llavors, pot haver estat un crim, ha caigut, l'han matat, què ha passat, no? I vas descobrint. I va decaient, dic, molt dolenta, no sé si dir, tampoc dic, no vaig a dir infumable, no vaig a dir tomatasso, però el desenllaç no m'ha semblat creïble justeta. Dic, el millor, com dic, els paisatges. Però ja està. No passar la història. No veuré la segona, vaja. Vale, doncs si voleu amb sèries, jo, anem a les fàcils, no? Les que estan més de moda. Miércoles, que ja hem vist la primera part, els 4 primers episodis, els altres es posen ara al setembre. Què tal? Bé, a mi m'agrada més. M'ha agradat més que la primera temporada. La trobo més fosca. Més fosca i no tan adolescent com la primera temporada. Llavors, a mi, amb aquest aspecte m'ha guanyat. I molt bé. A més, si malament no recordo, el primer i el quart episodi són dirigits pel Tim Burton i el segon i el tercer s'ha dirigit al Paco Cabeza. I ja us dic, molt bé, aquests 4 primers episodis, molt bé. Amb una Catherine Zeta-Jones, com sempre, amb els actors, amb el que fa de professor, ara no em sortirà el nom, però que sorprèn. Bueno, l'Steve Buscemi, gran, que ja està gran, està gran i demacrat, però, ostres, ja com que és un actor també que m'agrada molt, doncs també guanya entès, no?, que estigui allà. I després l'altra gran sèrie com estrena, que Alien Planeta Tierra, que he vist 2 episodis de moment. N'hi ha 3 ara mateix, potser quan emetin això ja n'hi hauran 4 o 5 o ja estaran... Sí. N'he vist 2. El primer episodi... Tu has vist, Raül, que sí? Sí, jo he vist 3 capítols. Vale. El primer episodi em va agradar molt. L'estètica, tot em va recordar la Nostromo dels 80, no sé, em va recordar molt a la pel·lícula dels 80. Molt ben treballada, sí. Molt bé, vale? Molt bé. El segon episodi ja començo a veure molts tics com de modernitat i de cosa actual, de voler ficar allà uns niños con superpoderes a luchar contra los aliens, contra los bichos. No ho sé, no sé cap on anirà, tinc por. Sí. El segon episodi he acabat dient, ostres... A mi em pot passar el mateix. No tens la por que vol el director que tinguis, eh? No, perquè més, si algú tenia, i crec que en el primer episodi està ben aconseguit, i crec que més, per això l'Alien 1 va triomfar com va triomfar, és que l'Alien pràcticament no el veiem. Vale? És un slasher a l'espai, Alien 1. Vale? Llavors l'Alien pràcticament no se'l veu, però només de sentir allò castellà ja tens aquesta por. I en canvi aquí és que en el segon episodi ja tenim l'Alien, tenim l'Alien a la sopa. El veiem aparèixer ja per tot arreu. Vull dir, pels fans que vulguin veure el bitxo, el veuran molt. Però ja et dic, no sé, tu has vist el tercer? Tens alguna més? A veure, a mi m'interessa el tema de l'estètica, la música, parla del vessant ja de Prometheus, no? També dels sintètics, dels cyborgs, dels nens, sense fer spoilers, amb poders, i això ho barreja amb el món d'Alien, no? I el tercer acaba amb un punt de canvi, que hi haurà una metamorfosi que pot ser interessant, cap a on em porten la relació de 2 germans, i ja veurem. A mi jo el que trobo a faltar és que això, que les sèries van a un ritme, encara que passin coses, no passen moltes coses, i el que m'agrada d'una pel·lícula és que en 2 hores ja et mostren tota una història completa. Aquí són capítols, i com va dir el Brian Cox, que m'estic llegint les seves memòries, que m'estan agradant molt, d'un llibre que vaig anar a Bristol de vacances, i em vaig cobrar una llibreria de segona mà aquest llibre de memòries, de l'actor de Succession, diu que les sèries és el segon acte. Una sèrie, quan l'estem veient, és un segon acte com continu, no? És a dir, saps? No és ni el primer ni el final, i sempre estan mantenint allà, no? I a vegades pot arribar a fatigar. Desenvolupa molts personatges, moltes històries, però trobo que a les sèries actuals les coses passen poques coses. I a veure cap a on va. Queda la meitat de la sèrie, són 8 capítols, a veure com acaba, no? Que vaig veure El Cuadro Robado, és una pel·li francesa que vaig trobar molt interessant, imprevisible, un cinema europeu amb ritme, d'en Marchand de l'Art, que parla una mica també de l'art robat, no? que van els nazis, però amb una història molt humana. La Black Dog és una pel·li xinesa també amb una història d'amistat al 2008 d'un antic noi que està a la presó i l'amistat d'un gos del carrer que és molt maca. I L'acusació, Pas de Bac, que és una història d'un professor que pateix d'un assetjament per una falsa acusació d'assetjament sexual a un alumne, que vaig trobar que és un cinema que està molt, molt bé. Recorda una mica La caza, aquella del Wittenberg amb el Mads Mikkelsen. No arriba al seu nivell, però és una pel·li que està
que està molt bé. És a dir, són pel·lis cinema europeu que és molt interessant. Doncs família, hem arribat a l'hora dels adeus. Toca dir al proper Melocotonasso, que és d'aquí 15 dies, que el senyor mestre Raül Pardal ens porta algun detallet. Què ens portaràs? Doncs comencem una temporada per variar, no? El contrast d'un estiu que ha estat abraçador, no? Amb una pel·lícula molt fosca, de la neu, fresqueta, un dramón, que és Aflicción, una pel·li del Paul Schrader, un dels meus directors favorits, dels 90, amb el Nick Nolte i el James Coburn, que és un drama molt potent, una pel·lícula que potser no coneixeu, i que vaig llegir la seva novel·la que han adaptat del Russell Banks i em va encantar. I crec que està a Prime i a Filmin. Vinga, una bona pel·lícula que ens agrada, disfrutarem parlant-ne, debatint-ne, destrossant-la si cal. Ens veiem d'aquí 15 dies, família. Gràcies per ser-hi, com sempre. Salut i metratge. Disfruteu i veieu cine. Vinga, nois, gràcies i ja sabeu, subscriviu-vos, parleu del nostre podcast i a veure si feu comentaris. Els oients de la ràdio, teniu el nostre Instagram també. A veure si feu comentaris de què us sembla, aportacions, pel·lícules que vulgueu que parlem i fins la propera. Negatiu també, podeu dir coses negatives. No exacte, i si no el correu, bojospelcine@gmail.com. També se'n pot fer un correu, allò, escolta, clar que sí. Pues res, família, ens veiem a les sales. Bojos pel cine.